Uidecon ha presentat els actes i la programació del Patrimonium 2022, que enguany gira entorn a l'efemèride del 8è centenari de l'entrega de la Carta Pobla al municipi. Sota el lema Uidecona, un passeig per la història, pretén apropar, dinamitzar la cultura i el patrimoni als falduts i als visitants, com a un fet dinàmic i generador de coneixement. El cicle gira entorn a una de les efemèrides més destacades del nostre poble, com és la celebració del 800 aniversari de la donació de la Carta de Població d'Uidecona a la Vella. Per a poder apropar el que seria la complexitat, la evolució històrica dels 2.700 anys d'història i que es puguin conèixer per lo que és, no només quedar-se en una idea d'aquella representació geogràfica que és importantíssima, però també per a que coneixen la seva evolució. Una de les innovacions més destacades d'aquesta programació són les visites al castell en ulleres de realitat virtual, una experiència immersiva que permet navegar per la recreació de 8 fases constructives des de 5 punts diferents d'un castell reconstruït digitalment des dels cibers fins al segle XVI i que es realitzarà en grups reduïts el primer diumenge de cada mes. L'Ajuntament d'Uidecona ha estat sempre pioner, tant en la utilització de la tecnologia, en la conservació i en la difusió, com en la investigació del nostre patrimoni. Se trata de una recreación virtual de las distintas fases por las que ha pasado el castillo de Uidecona a lo largo de la historia. Durante varias fases y época actual se puede visualizar a través de las gafas cómo se encontraba el castillo. Patrimonium compta amb l'acte de celebració del 800 aniversari, que serà també al castell el 9 d'abril. A més, visites guiades gratuïtes per als veïns d'Uidecona i el patrimoni a les escoles, que en sortides a diferents indrets del municipi vol apropar els més joves a la cultura i identitat de la població del Montsià.